Com ha comentat l'alcalde, he presentat la meva renúncia al càrrec de regidora i de portaveu de la CUP, i els motius que us volia comentar són que queden escrits al ple i tot plegat són motius personals, bàsicament, i d'accés de feina. I per tant, doncs, m'ha posat en una situació de difícil presa de decisions, però que he hagut d'optar per anar deixant allò que d'entrada no sóc imprescindible i algú més pot fer la meva feina, i em puc col·locar, doncs, a una segona línia, i sobretot no assumir tantes responsabilitats, perquè el fet de ser regidors, tant l'Anna, en Raül com jo, doncs, hem de participar a reunions, hem d'estar atents a les coses, atents als temes, i quan veus que no pots i que alguna cosa falla, doncs és més prudent dir paro, que vingui algú altre, que evidentment, com sabeu, som un equip i ningú és imprescindible, tots som molt importants, però ningú és imprescindible, i deixo el relleu, doncs, a qui pugui fer la feina més bé que jo. Aquest és el motiu. Realment he fet un escrit, però ja sabeu que quan escric i llavors ho improviso tot. Recordo l'escrit que va fer en Lluís, el company Lluís Rubió, quan va marxar, que em va encantar, li vaig dir. Vaig trobar un escrit molt polític, molt potent. Jo ara estic en un moment, doncs, bastant difícil. El meu escrit és més prosaic, és més... potser fent una reflexió d'aquests 3 anys que he estat aquí com a regidora, a l'Ajuntament, i bueno, potser us els comparteixo, no sé si us interessaran massa saber la meva opinió, però vaja, m'hagués agradat acabar el mandat, m'hagués agradat acabar l'any que ve, però vaja, no ha pogut ser així. En tot cas, vull primer agrair, doncs, a totes les persones que l'any 2015 van votar la CUP i que ens van fer confiança, els 3 regidors que en aquell moment vam entrar, i per tant, doncs, és una confiança depositada que s'ha d'agrair d'entrada. També vull agrair als companys de la CUP, l'assemblea, que em van, doncs, també dipositar la confiança que els representés, malgrat no he pogut acabar la feina, els companys regidors de batalles i de treballar molt, molt conjuntament, a tota la comissió institucional, que han estat amb nosaltres a tota hora al nostre costat, ajudant a desllorigar i a entendre tots aquests papers, el carrito ple de documents que al principi se'ns feien del tot incomprensibles i que a poc ens n'hem anat sortint. També vull agrair el companyerisme i els companys de feina que heu estat tots vosaltres, cadascú des del seu grup municipal, amb les seves idees, però evidentment hem estat companys de feina aquests 3 anys. Doncs agrair també la vostra acollida, l'alcalde, també la seva acollida, i finalment, doncs, agrair això. Penso que els agraïments ja hi són tots, i si em deixo algú, sobretot també, i finalment, me deixava els tècnics. Els tècnics de l'Ajuntament, que a tota hora, doncs, quan els hi han anat a demanar papers i paperassa, ens han ajudat, ens han escoltat. Nosaltres érem nous, ho sabeu, no havíem estat mai a l'institució, havíem estat sempre al carrer, havíem vingut als plens abans d'estar a l'Ajuntament, ja havíem fet mocions, però l'altra cosa és la que entres de la dinàmica de la institució de l'Ajuntament amb tota una sèrie de documents, doncs, complexes. Realment han set anys d'aprenentatge. Jo, quan vaig dir que seria regidora, no recordo que va ser, que em va dir, mira, ja és com anar a la universitat. Diu, seran 4 anys d'universitat gratis, no? És com qui... No sé si va ser tu. En tot cas, és veritat, ha estat com una mena d'universitat perquè hem après molt, però també m'he adonat d'una cosa que m'agradaria, doncs, poder compartir un punt crític. No? L'Ajuntament és molt Ajuntament i l'institució és molt institució. I el que no m'ha agradat massa és el pes de la institució. Les reunions, la burocràcia, a vegades moltes reunions que anàvem que eren purament informatives, que deies, bueno, cal... I fins i tot la poca incidència que pots arribar a tenir, perquè una cosa són anar a moltes reunions i estar molt ben informat, i l'altra és a l'hora de la veritat, què pots influir, en què pots incidir, si realment la teva presència aquí té un sentit. I realment això m'ha creat una certa decepció, la institucionalitat de la institució, perdoneu, la reiteració. També el ple, esclar, el ple, doncs, com tots sabeu, és una escenificació d'uns acords que ja n'hem parlat abans, en uns tempos que sempre hem criticat, perquè tots anem una mica de bòlit, però són els que són, i amb això sí que no hem pogut canviar-ho massa. Però és veritat que el ple ens ha semblat, doncs, o almenys a mi, molt com un periple, que també sigui una mica així crítica, però és una escenificació que tot ja ho tenim parlat, ho tenim pactat,
I per tant, a mi realment jo he disfrutat d'aquells plens, sobretot ara últimament, al principi reconec que tots i totes estàvem nerviosos perquè imposa, però aquells que hi ha hagut debat i fins i tot hi ha hagut tensió, per què no? Hi ha hagut tensió, hi ha hagut alguna mala cara, hi ha hagut alguna enfadada, perquè vol dir que alguna cosa mous, alguna cosa canvies, alguna mirada diferent penetra, i aquests són els plens que jo realment he disfrutat, encara que llavors marxés a casa doncs agotada i també doncs, tan tard com sempre els hem allargat. Però per nosaltres els plens, malgrat la teatralització del que això és, perquè no deixa de ser doncs, una teatralització pactada prèviament, ens va semblar que podia ser un bon moment, des que els gravàvem en directe, de fer sentir el nostre discurs i la nostra veu. Hem fet molts argumentaris, sempre us heu fixat, els hem portat, al principi llegíem, ara ja finalment ja els improvisàvem més, però que volíem marcar molt la nostra línia, el nostre pensament, una manera de fer pensar la política diferent i que realment es veiés que pensàvem diferent. I això no ens semblava negatiu i dolent. Hem vingut a fer oposició i hem fet oposició. I ens hem oposat a moltes coses. Alguna vegada l'alcalde havia dit, sou els del no. Sí, som els del no, perquè això no, això no, això no, això no. Però també oferíem alguna alternativa. Però sí, hem vingut doncs, amb un ànim d'oposar-nos a unes maneres de fer, d'oposar-nos a unes polítiques que nosaltres que no són les nostres, òbviament són des de l'equip de govern que manen, però que ens semblava i ens sembla que el nostre paper com a oposició havia de ser aquest. I per tant, doncs, a vegades encara que el senyor Guix mirava el rellotge i refunfunyava de les hores que acabàvem, doncs Josep era l'únic moment que tenim la càmera que es grava i que la CUP doncs, pot exposar, ja que probablement, si entre regidors podrem canviar poques coses, almenys és el moment en què podem fer argumentari, podem marcar línia política i podem donar la nostra veu, no? I per això doncs, els plens se'ns han allargat. En tot cas, jo sempre he pensat, i tots pensem els companys, que en els moments que hi ha hagut tensions, sempre han set tensions, diguem-ne, per temes i per polítiques. No mai, almenys jo, mai he assumit el rol de Mireia política. Jo sóc la Mireia Mireia, però faig de política o faig de, no sé, d'activista o faig d'amiga quan surto a sopar per ahí. M'enteneu? És a dir, sempre he intentat o hem intentat separar molt la part personal de la part de la feina i per tant moltes de les crítiques mai, mai, mai han set en caràcter personal perquè amb les persones, òbviament, mai ens hi posarem ni mai m'hi posaré i tampoc m'agrada que es posin amb la meva persona. Ara, amb les meves accions polítiques això és una altra cosa, no? I per això doncs, penso que és important separar això. Nosaltres no ens considerem polítics, no som professionals, no volem ser. No dic a vosaltres, dic ara com que estic parlant de mi i de nosaltres, la CUP sempre hem pensat que fem política, ara estem fent política, però que també hi ha moltes maneres de fer política. Fem política aquí, a la institució, però fem política al carrer, cada dia. I fem política a la feina, i fem política amb els barris, i fem política amb els veïns, i fem política amb els moviments socials en els que estem. I constantment estem fent política. L'únic que aquí la fem a la institució, doncs, molt més institucionalitzada, però no som polítics, sinó que som persones de carrer que intentem aprendre i que aquesta és una mica el que ens fa il·lusió, és a dir, pensar que tothom pot fer de regidor, que jo ara per motius personals ho deixo, però ve una altra persona que ho farà millor, ho podrà fer més bé, que tots ens complementem i que aquest és el gran aprenentatge de posar els peus aquí a l'Ajuntament, passar per aquí, passar per ser regidor, per entendre les entranyes de la teva ciutat i per poder-hi incidir, no? Potser alguna cosa hem aportat. A vegades ens miràvem amb l'Anna quan acabàvem els plens, ja cansades, els ulls i dèiem, bueno, ha servit d'alguna cosa, l'Adri també fora. Ai, ha servit d'alguna cosa avui, això que hem dit, això que hem fet? Bueno, sí, home, no ens desanimem. Alguna cosa sí, alguna cosa està canviant. Jo la frase que més he sentit a l'Ajuntament és, no, això, Mireia, això sempre s'ha fet així. I de veritat que és una frase demolidora. Perquè, clar, la CUP ve a canviar coses i això sempre s'ha fet així, és com l'antítesi de que realment les coses es poden fer diferents. I els canvis costen, i ens costen a tots, ens costen a nivell personal moltíssim i ens costen a nivell col·lectiu. Però jo penso que la CUP fa això, fa com de gota malaia, de petit desllorigador, perquè aquests canvis poquet a poquet es vagin produint. Coses han canviat, estem segures que hem aportat i que encara falta
un any per acabar i aportarem. Potser petites, potser d'aquell paternalisme inicial que semblava que no en sabíem massa, doncs amb el temps hem après, hem madurat i certes coses que hem treballat en temes doncs, de contractació social, avui sortir, en temes d'habitatge, en temes d'obviar, ordenances fiscals, estic convençuda que hem aportat i que malgrat la nostra ser poquets, doncs hem pogut influir una mica. Hem aportat un petit gra de sorra i sobretot darrerament en què tampoc hi ha hagut majoria absoluta i per tant hi ha hagut més capacitat i el diàleg i el debat. Em quedo amb que això, la idea de la CUP és un grup, som un col·lectiu, jo era portaveu, ara ho serà l'Anna, però érem portaveu, o sigui, sempre hem parlat tots tres, representem un col·lectiu i nosaltres som els seus portaveus, som la corretja de transmissió de l'assemblea, de la gent que creu en les nostres idees a l'Ajuntament i viceversa. Mai hem pres decisions unilateralment, mai hem parlat des del nostre jo, sempre hem parlat des del grup i des de la col·lectivitat i per tant és tan fàcil, més tan fàcil avui m'he deixat a l'Ajuntament. Més fàcil, hi ha una part nostàlgica, és veritat, em sap greu i sobretot no poder acabar, allò que et quedes quasi... per altra banda més fàcil perquè som molts, perquè som gent, perquè tothom és vàlid, perquè ningú és imprescindible i tots som importants. Continuaré treballant. Sabeu que el tema de l'habitatge és un tema que m'agrada, que m'hi he posat, que m'agrada i que continuï treballant amb grups de treball a fora, acompanyant institucional amb tot el que pugui portar i realment continuï treballant sobretot perquè ara sí a nivell personal sempre he desitjat doncs això, un Olot, sempre he treballat per un Olot més just, un Olot més social, un Olot amb possibilitats de canvis, un Olot més integrador i jo no m'imagino sense continuar fent això, encara que, evidentment, amb aquesta càrrega de treball que tinc, ho faré des d'un altre àmbit i amb les menys responsabilitats doncs, que suposa ser de regidor, ser regidora. En tot cas, no sé si us interessava massa el meu parer i les meves opinions personals. Deixo un bon relleu, deixo Lluís Riera, un autèntic activista, el coneixeu, lluitador incansable, compromès, ferm amb les seves idees, amb les seves conviccions, aquelles persones que realment valen la pena treballar amb ells, amb un Anna i amb un Raül, treballadors, també ho sabeu, que no han parat de treballar des del minut 1 que van posar aquí els peus i doncs des de fora i des de dins, des de la institució, des de l'Ajuntament i des del carrer, continuarem treballant perquè puguem transformar aquest Olot en un Olot més social, més just, a un, com dèiem a la campanya del 2015, a un ho volem tot, ho volem canviar tot i a un seguirem. Gràcies. Només unes paraules, no sé, suposo que els companys també voldran dir alguna cosa. Una és agrair-te. Jo crec que tothom hauria de passar per l'Ajuntament i conèixer l'Ajuntament i tenir l'experiència de què és l'Ajuntament, de conèixer molt més la ciutat, de conèixer molt més les persones i a partir d'aquí doncs, de prendre decisions. Dos, el respecte. A pesar de que tinguéssim models de societat diferents, crec que hem pogut debatre, que hem pogut parlar, que doncs, en ocasions no ens hem posat d'acord, però has dit una cosa que no estic d'acord, segur que heu influït i molt, segur que heu influït i molt i heu posat molts temes sobre la taula que potser no, nosaltres no ens haguéssim donat compte o temes que nosaltres no ens en donem compte i a pesar d'això doncs, les opinions, els comentaris, el plaer, que per més teatralitzat que estigui també té una càrrega important, segur que heu influït, segur que has influït amb la teva aportació a l'Ajuntament i per tant com a alcalde de la ciutat t'agraeixo moltíssim el fet que hagis passat aquí. Passa una altra cosa molt negativa, i no és una crítica amb en Lluís, ni molt menys. Tornem a perdre una altra dona, i ens estem quedant aquí a una cosa més sense... Va plegar la Nuri, en fi. Però bé, jo crec que això és un problema, n'estic convençut que era un problema d'un reflex de la societat i que de mica en mica això ha d'anar canviant a mesura que vagi canviant també la societat. Te desitjo, Mireia, moltíssima, moltíssima sort. Ja no et dic, senyora Tresserres, Mireia, te desitjo moltíssimes, moltíssimes, moltíssima sort en la teva vida personal, que les coses et vagin molt bé i t'agraeixo moltíssim la feina que has estat fent per la ciutat, que de veritat que és molt, molt important i molt positiva. Molt bé, si el resta de portaveus volen dir... Tenir la paret, sí, evidentment, senyor García, endavant. No, segur que sí, que té tot el dret. Gràcies, senyor alcalde.
La política et permet a vegades conèixer gent poc recomanable políticament parlant, eh? I aquesta tarda n'hem tingut una mostra relacionat amb el tema mercats, perquè quedi més clar el tema. I a vegades tot el contrari, vull dir, la política et permet conèixer a persones que d'altra manera no haguessis conegut per molts factors d'edat, d'ubicació política, professionals, etc. I a vegades doncs, passa això, no? Et permet conèixer persones excel·lents, tant des del punt de vista professional com humà, que almenys a mi és el tema que més em preocupa, perquè em sembla que si hi ha una base de qualitat humana que tu tens amb escreix, tot l'altre, els problemes que poden anar sorgint, són superables. No? I hem tingut diferències polítiques també, però han estat sempre diferències molt amables. Tu has tingut sempre una predisposició a col·laborar, a parlar, i quan has estat crítica has estat, no sé si dolça seria la paraula correcta, però dolça amb les formes, no gens agressiva, com moltes vegades solen fer més els homes des d'aquest punt de vista. Et desitjo, com ha fet el nostre alcalde, sort i encert amb les coses noves a les que et dediques, i com has expressat que la política, i estic absolutament d'acord, és tema institucional, però està bé activisme social i política al carrer. Estic segur que ens trobarem també al carrer moltíssimes mobilitzacions i activitats, i per tant, això. Gràcies, i que estic molt content d'haver-te conegut. Sí, molt ràpidament, senyor alcalde, gràcies. En tot cas, també recordant les paraules que deia l'alcalde, agrair-te en nom de la ciutat, per la part que ens toca com a grup municipal, que fa temps que estem en aquest consistori, la teva participació en la tasca política municipal. En tot cas, sí que és veritat que amb temes de política a vegades hem discrepat i ens hem enfadat, però que és veritat, ho deia en Xevi, quan sortim d'aquella porta pràcticament la Mireia és diferent i ja és la Mireia de tota la vida, i per tant hi ha una bona amistat, una bona manera de fer. Per tant, agraeixo també aquesta manera de comportar-te aquí a Casa Gran. Gràcies. Molt bé, senyor Cunyades. Gràcies. Bé, doncs Mireia, que t'he de dir que ja no hàgim parlat, m'hagués agradat que haguessis pogut acabar. Ens vam trobar com a portaveus i ens vam reconèixer com a dones a la Junta de Portaveus. I per tant, doncs, estic convençuda que, tal com dius tu, això de la política forma part de tu i per tant no ho deixaràs. També penso que ens tornarem a trobar i per tant això és ara allò, no?, un anar i venir, i per tant segur que faràs molta feina. Fas molta feina i has estat aquí doncs defensant les teves idees, que penso que això és el més important de tot, ser molt honestos, i quan tu parles traspassa veritat. Per tant, jo penso que és el més important quan defenses la idea que sigui la teva i que sigui real. I m'assumo al que ha dit el senyor alcalde, agrair-te en general per la ciutat tota la feina que has fet, i també el fet de que, tot i que els recanvis doncs són senyors molt trempats i molt treballadors, va marxar la Núria, ara marxes tu, i per tant, bé, aquestes dones a la política que volem que siguin moltes i cada vegada més, doncs aquí anem fent compte enrere. Però bé, segur que ens trobarem. En nom del meu grup municipal, moltíssimes gràcies, i també, tal com deia en Xavier, ens coneixíem de vista, però aquesta aventura política ens ha donat l'oportunitat de conèixer-nos personalment, i per tant, tan sols això val la pena. Gràcies.